En la passada edició ja no es va dir Catosfera, va dir-se Granollers Digital, després que en les 6 edicions anteriors hagués portat l'altre nom. L'Ajuntament no el va utilitzar perquè el granollerí Joan Camp, que fins aquell moment havia organitzat la trobada, havia registrat la marca Catosfera. Aquí va començar un litigi que ara ha arribat als jutjats. Clar, quan ens vam adonar que ho tenia ell, nosaltres no considerem primer ètic el que ha fet, perquè la Catosfera és Catosfera des del 2008 i ell va començar a treballar amb nosaltres el 2011. Vull dir que s'ha apropiat d'una cosa que no és seva i que no l'havia creat ell. I el que no pot fer l'Ajuntament és pagar amb una empresa perquè faci una Catosfera que se'ns ha apropiat de la marca. És absurd, no podem contractar-los. Primer l'Ajuntament va presentar un recurs a l'oficina de patents, que no va voler decidir sobre el cas. Per això el consistori ha presentat ara un contenciós administratiu que s'haurà de resoldre a Madrid. Mentrestant, la 8a edició, que es farà al setembre, es tornarà a dir Granollers Digital i el consistori mantindrà les seves polítiques per fomentar l'ús d'internet. Granollers no aposta només per una Catosfera del setembre, sinó que nosaltres continuem treballant i estem fent cursos dedicats als pares, als alumnes, als profes, sobre Rocconvert, sobre Wikipedia. Continuem perquè és un tema que pensem que evoluciona molt i que la societat ha d'estar preparada i nosaltres continuem treballant tots aquests temes. El granollerí Joan Cam ha aprofitat per portar la marca Catosfera fins a Girona, on del 20 al 28 de març organitzarà unes jornades amb aquest nom. Consultat per BOTV, Camp no ha volgut valorar la decisió de l'Ajuntament de Granollers i assegura que la seva actuació ha estat correcta.